Ha sigut una competició mixta perquè nosaltres som l'únic centre que tenim preventius homes i penades dones. Per una banda tenim l'alumnat de la Pompeu, que ve aquí amb ganes i il·lusió a tirar endavant el projecte, els mestres i al final els interalumnes, que són també protagonistes de tota aquesta història. La meva valoració és molt positiva, és a dir, un projecte d'aquestes dimensions aporta moltíssim. Com a centre jo crec que ens dignifica i sobretot a les persones que hi participen doncs, és un aprenentatge i un creixement personal brutal. Pues me ha parecido una experiencia maravillosa y lo volvería a hacer. Yo me apunté más por tener curiosidad, pero luego descubrí que me va gustando cada vez más porque yo y mi equipo hemos trabajado juntos mano a mano, codo con codo y durante casi un mes. Les aconsejo a todo el mundo que, aunque sea una vez, prueba ese tipo de debates porque es muy bueno. El que m'ha sorprès més de la participació dels interns és bàsicament la participació dels interns, o sigui, el fet de trobar-me amb persones verdaderament proactives i que han estat col·laborant amb mi i persones amb les que pots tractar perfectament de tu a tu i que pots connectar amb ells en molts aspectes del debat. Com abans ha assenyalat el rector de la universitat, que una de les missions de la Pompeu Fabra és transformar el món per poder transformar-se de conèixer-ho. I aquesta experiència t'ajuda molt a conèixer altres societats, a conèixer un altre món que tots tendim a excloure. Thank you.